alcalde, queremos al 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 alcalde. Una vergüenza que proteja tanta injusticia. És una regidora! És una regidora! És una regidora! Què provoca? Mira com es fas fora, mira com es fas fora, mira! Mira com es fas fora, demà pot ser tu que estigui al carrer. No entens això? Això és una resistència pacífica, tio. Sí, no hi ha cap document que justifiqui el que van a fer. Volem veure un paper que justifiqui que han de segellar això. Ben dit, La ordenación